Aquest curs la Universitat d'Andorra compta amb 1.200 alumnes matriculats, el que representa un 2% més que el curs anterior. Pel que fa a les titulacions, la d'infermeria continua sent la que té més èxit i també és l'única que té procés de selecció. D'alumnes nous d'aquest any, és a dir, que acaben de començar primer curs, n'hi ha 82 en formacions presencials i 33 en virtuals. Unes xifres més que satisfactòries tenint en compte que aquest curs, al voltant de 330 joves, han finalitzat el batxillerat amb èxit. En el seu Parlament, el cap de govern ha volgut subratllar la necessitat que la universitat de referència del país sigui pública. Una de les coses que una universitat pública té que tenir és estar a la guaita, a l'alerta i poder donar resposta a les demandes del país, no? Llavors sí, és a dir, veure cap on es vol orientar els sectors econòmics del país, quines formacions es necessiten més o es prioritzen i que la universitat sigui un dels elements que pugui donar respostes. Avui han rebut el títol els estudiants que integren la primera promoció del bàchelor en Ciències de l'Educació. Pel que fa a la conferència inaugural, ha anat a càrrec del doctor en Ciències Econòmiques, José Ginés Mora, que ha parlat sobre la universitat en la societat del coneixement.